segona semifinal. Benvinguts a l'altre concurs. Segona semifinal. Ja tenim un finalista, Torraires de Montblanc. Busquem segon finalista avui en aquest programa i el millor segon també accedirà a la final de l'altre concurs del segon programa. Per què? Perquè una colla s'emportarà 1.000 eurets a comprar amb els amics de Fet el País. 1.000 eurets. És pel guanyador, això, eh? Això guanyo, això guardem per la final. Els semifinalistes, segons semifinalistes, ja els tenim aquí preparats, els tres aquí preparadíssims. El nivell de la primera semifinal va ser molt top. El nivell de la segona semifinal serà, una altra vegada, molt top, sense cap mena de dubte. Jove de Sitges, Pol i Fernando, com esteu? Benvinguts. Molt bé, moltes gràcies. Guanyadors del vostre programa. Sí. Gran nivell. Força, força. Avui hem fet una cosa, us hem separat dels bordegassos, ara ho explico. Que l'altre dia estàvem junts. Al seu costat, Castellers de Sants, Guillem i Bet, actuals campions de l'altre concurs. Sí. Benvinguts novament. Gràcies. Us hem posat al mig per separar Jove de Sitges i Bordegassos de Vilanova. Ens hem posat al mig els punyals. Sí, és que va haver-hi algun conflicte que vam solucionar ràpidament i de la millor manera. Gràcies i benvinguts també a les semifinals. I també hem de saludar a l'Abel i a l'Unai, Bordegassos de Vilanova. Com esteu? Benvinguts. Hola. Preparats? A punt? Sí. A punt. Ho vaig dir a la primera semifinal i no era broma. Ho dic a la segona i no és cap broma. Hi ha molt de nivell. Molt de nivell. Hem de triar un sobre. Ens queden només dos. Ens queden només dos. El 4 i el 8. Si no m'equivoco, Jove de Sitges va triar en el seu programa. Si no m'equivoco, Sants va triar en el seu programa. Per tant, Bordegassos de Vilanova han de triar o el sobre número 4 o el 8. El 4 o el 8? El 8. El 8. El 4 serà el sobre de la final, ja ho anuncio. I aquí es queda per la final. Sobre número 8. Comença la segona semifinal de l'altre concurs 2021. Vinga, som-hi. Primera pregunta, primeres preguntes, les primeres tres del món casteller. Direu un número. Quantes colles en formació té actualment la coordinadora de colles castelleres de Catalunya? Actualment, quantes colles té en formació? Un número, no cal dir el nom, un número, temps. És la primera pregunta avui. Quantes colles en formació hi ha? Recordeu que a la coordinadora hi ha colles convencionals, si se'n permet l'expressió, colles universitàries i colles en formació. Quantes n'hi ha en formació? És un número. És un número. Queden 12 segons. Teniu Sants, Bordegassos també, Sitges. És un número. Quan acabi Sitges, ensenyem. Descobrim. Doncs va, comencem amb Jove de Sitges. Dieu que són? 5. 5. Sants diu? 7. I Bordegassos diu? Hem anat a la baixa. 2. 2. L'ha encertat un equip, eh? L'ha encertat un equip. Són Castellers de l'Adró, Castellers de la Selva, Castellers de Mediona, Castellers de Sarrià, Castellers de Pallars, Castellers de la Cerdanya i Esquerra de l'Eixample. 7. Sants emporta els primers 200 punts. Va, aquesta us obligarà a escriure. Per tant, teniu 30 segons, aneu rapidet. Colla castellera de l'Alt Maresme. Engloba 7 municipis. Dieu-ne 3. 3 dels 7 municipis. Temps. Colla castellera de l'Alt Maresme engloba 7 municipis. Si en dieu 3, ho encerteu. 3 de 7, no cal dir-los tots, eh? 7, recordem, són molts, és veritat, i no hi ha temps, eh? Però en 17 segons, 16, 15, 14 que queden, 3 municipis, jo crec que els sabrem. Va. Colla castellera de l'Alt Maresme. Queden 6 segons, 5 segons, i serem estrictes, eh? I un segon i tanquem. 3. Sí. Jove de Sitges, vinga, som. Jove de Sitges diu, digues tu. Planes, Malgrat de Mar i Vilassar de Mar. Va. Sants diu... M'he quedat a Blanes. Blanes està molt bé, tu, no cal marxar. Bordegassos diu... Nosaltres ens hem quedat a Malgrat. A Malgrat. Per tant, hem de confirmar si Jove de Sitges, perquè no heu fet res, són correctes. Són Calella, Malgrat de Mar, Palafolls, Pineda de Mar, Santa Susanna, Tordera i Blanes. No és Vilassar. Vilassar no. Per tant, no suma cap de les colles, però s'han apropat molt. Ho han fet molt bé, Jove de Sitges, s'han apropat molt. I la tercera és fàcil, ràpida, també de llegir. No sé si de respondre. És de qualitat. En cas d'empat, les preguntes de qualitat poden desfer empats. A quina colla visitarem si anem a les Cotxeres? Temps. A quina colla visitarem si anem a les Cotxeres?
escolta'm, quedem a les cotxeres. Aquí saludarem. Aquí tindrem l'honor de saludar. Anem a les cotxeres. Sants ho té, quan acabi... Com escriuen ràpid, pim, pam, pum. Sí, tenim tots? Doncs vinga, descobrim. Jove diu que és... Moixigangués d'Igualada. Moixigangués d'Igualada. Sants diu que és... Moixigangués d'Igualada. Ells posen moixis. Ells posen moixis. És que és molt llarg. Bordegassos diu... Moixigangués d'Igualada. Correcte, sí senyor. Visitem els bordegassos de... Ah, perdó, els bordegassos també ha dit. Visitem els moixigangués d'Igualada. Una abraçada als moixigangués. Moltes gràcies també, com sempre, per treballar i també pel fet casteller. Doncs tanquem la primera ronda, així està la puntuació, la podeu veure vosaltres. Anem a la segona ronda, Diades Castelleres. Som-hi! Us ha tocat la Diada de Tots Sants. I clar, i Sants diu... Vinga. La primera pregunta de la Diada diu... Des de quin any, per tant busquem un any, el cartell de Tots Sants és Castellers de Vilafranca, Xiquets de Tarragona, Capgrossos de Mataró i Castellers de Sants. Des de quan és exactament aquest temps? Des de quin any? Des de quin any? Busquem un any. Tots Sants, estem acostumats a veure Vilafranca, Xiquets, Capgrossos, Sants, Vilafranca, Xiquets, Capgrossos, Sants. Des de quin any? Bordegassos ho té, Sants pensa, tan reflexionant, Jove ho té de Sitges. I vinga. Ens queda només Sants, i queden 5 segons. 4 sí? Doncs vinga, va, descobrim, comencem per Jove de Sitges. Que diu? 2011. 2011. Sants diu? 2010. I Bordegassos diu? 2012. 10, 11, 12. Sí, no? Sí. Hi ha una colla que ho ha fet bé. La Jove de Sitges. És 2011. És 2011. Des del 2011 aquest és el cartell, eh? O sigui, des d'aquest dia... Des d'aquest any, 2011, sempre aquestes quatre. I segona pregunta, és amb opcions. Estigueu atents. Quina d'aquestes colles que veureu no ha actuat mai a la Diada de Tots Sants? Castelldefels, Nois de la Torre o Alots de Llevant? No ha actuat mai per Tots Sants. Temps. Quina no ha actuat mai per Tots Sants? Quina no? És el que busquem. I és una pregunta de qualitat, eh? Allò afegeix, si l'encertes, aquestes curs que ens serveixen per desfer l'empat. Sants pensa... Bordegassos pensa i escriu, Jove ja ho té. Jove Sitges és una colla ràpida a l'hora d'escriure les respostes. Sants acaba, queden 9 segons, 8, Bordegassos ja ho té, i quan acabi a Sants descobrirem les respostes. I comencem com sempre per la Jove de Sitges. Els Nois de la Torre. No han actuat mai els Nois de la Torre. Sants. Castelldefels. Castelldefels. I Bordegassos? Nois de la Torre. Nois de la Torre. No han actuat mai els Nois de la Torre. Castelldefels va actuar el 1990, la primera edició, i a Lots el 2009 van actuar a la plaça. Per cert, i si repassem Tots Sants totes les colles, o moltes, o algunes de les colles que han actuat? Veiem-ho. La Diada Castellera de Tots Sants té el mateix cartell protagonista des de 2011. Castellers de Vilafranca, Capgrossos de Mataró, Castellers de Sants i Xiquets de Tarragona. Però des del naixement de la Diada l'any 1987, altres colles han actuat a la plaça de la Vila per l'1 de novembre. En total, 21, a banda dels mateixos organitzadors. En aquella primera edició, Vailets de Gelida i Castellers de Terrassa van ser les convidades i van repetir una segona vegada en anys posteriors. A la dècada dels 90, Castellers de Castelldefels, Santa Coloma, Xiquets de Reus, Castellers de Barcelona, Bordegassos de Vilanova en quatre ocasions, Cornellà, Serrallo, Jove de Sitges, Castellers de Sabadell o Tirallongues de Manresa també hi van ser presents. Fins i tot els Xiquets de la Vila d'Alcover, ara ja desapareguts. Ja amb l'entrada dels anys 2000, la nòmina de colles que s'estrenaven a Vilafranca es va reduir als Castellers de Lleida, als Segals d'Osona, als Castellers d'Esparreguera i als Alots de Llevant. I van arribar a plantar el seu primer 4 de 8. Veus, amb els vídeos aprenem coses. Sabíem que Sants ja havia actuat, però Jove de Sitges ha actuat i Bordegassos han actuat també per Tots Sants i aprenem coses com aquestes. Prova audiovisual, com m'agrada? Carregat, descarregat, intent o intent desmuntat? Un castell, com acabarà? Veureu els primers segons i heu de dir carregat, descarregat, intent o intent desmuntat. El castell que toca avui és aquest. No té narració, és un... Pilar, és molt curt, eh? Vull dir que estigueu atents, és un pilar de 8, veig, en Folre i Manilles, que estava mirant, em reflexava, 30 segons, temps,
Carregat, descarregat, intent o intent desmuntat? Carregat, descarregat, intent o intent desmuntat? Com va acabar aquest castell que heu vist? Estan parlant Sants, està parlant... No ho saben què posar. Hi ha una discussió a Sants, atenció, els campions en crisi, que estan... No. Jove, ja està. Bordegassos, ja està. Queden 10 segons, eh? Sí? Sants, sí, no? Val, som-hi. Jove de Sitges. Ensenyem ja? Sí, sí, sí. Som-hi. Carregat. Carregat, amb admiració. Carregat! Sants. Carregat. Ella és com ho diria jo? Bé, és igual. Estalvio, estalvio. Sí, senyor, estalviadora. I què diu Bordegassos? Carregat. Carregat. Carregat? Sí. Anem a veure si és carregat o no. A veure, que aquí el veiem. Va, motxilla d'entrada de l'enxaneta, pilar de 8 amb folre i manilles. Per cert, amb el monument allà al final a l'esquerra, el veieu? Del pilar de 8 amb folre i manilles també. El carreguen, motxilla de sortida. Oh, doncs el pilar va bé, eh? Jo, de moment, el veig bé, aquest pilar dels castellers de Vilafranca. Ara sí que pugui parlar. Castell carregat. És molt fàcil. A l'era moderna no s'ha descarregat encara el pilar de 8 amb folre i manilles a Altafulla, perquè era la plaça del Pou d'Altafulla. Segona, veureu una fotografia i heu de dir quina plaça és. La fotografia és aquesta. A veure quina és aquesta. Quina és? Quina és? Això és una plaça del món casteller. Quina pot ser? Quina plaça és? Ja està, doncs fins aquí. Doncs ja està, fins aquí. Quina plaça és? 30 segons, per cert, que tenen, que no ho he dit. Bordegassos ja han acabat. Joves està acabant. I Sants, quan acabi d'escriure Sants, descobrirem, sense pressa, que queden 20 segons, ho descobrim. Us veig nerviosos avui a Sants, Els campions, els campions. Jove de Sitges diu que és... Vilanova i la Geltrú, la plaça de la Vila. Plaça de la Vila de Vilanova i la Geltrú. Sants diu... Ja està, és Mercadal. La plaça del Mercadal de Reus. Bordegassos, què diu? L'aixeco jo, perquè per mi, per nosaltres, la millor plaça de castell de Catalunya. Pues com sigui la plaça de Trem. Quina plaça és? És la plaça de la Vila de Vilanova i la Geltrú, efectivament. Han tingut sort els Bordegassos aquesta i efectivament és plaça de la Vila de Vilanova i la Geltrú i els de Sitges també hi van. Ara et dissimulat, però hi van. Va, i ens queda l'últim. Diada, quina diada veureu? I l'any, que segurament això és molt important, Diada o any. És el castell sencer, heu d'anar escrivint, no hi haurà 30 segons després, D'acord? Doncs vinga, va, l'última pregunta de l'audiovisual és saber aquest castell, diada i any. Som-hi! Doncs aquí veiem aquest castell i hem de saber diada i any. Diada i any d'aquest castell. Quin any deu ser? I quina diada deu ser, clar. Quin any i quina diada, És un castell llarg, no patiu, teniu temps, no tingueu pressa. A veure si ho podeu pensar, repensar, dir, redir, perquè insisteixo, són aquests vídeos més llargs, per això després no hi ha 30 segons, Sí que ho heu d'apuntar durant la visualització d'aquest castell. I quan Sants està, Jove de Sitges està, Bordegassos està, sí? Doncs escolteu-me, si ja ho tenim. Jove de Sitges, diu que és... La Diada Nacional de l'any 2017. Diada Nacional de l'any 2017. Sants diu que és... Firagost 2018. Firagost 2018. I Bordegassos diu que és... Jo, vigília de la Diada Nacional del 2017. Diada Nacional 2017. Val, o sigui, dos Diades Nacionals 2017, un Firagost 2018. És Diada Nacional 2017. Diada Nacional 2017, el castell que hem vist, que és pregunta de qualitat, i per tant sumem aquesta pregunta de qualitat. Obrim el bloc 4, és el bloc del concurs de castells. Vinga, pregunta d'aquelles d'any. Ens agraden aquestes preguntes. Fàcil, Quin any es va veure, any, el primer castell de Déu al concurs de Tarragona? Fet, Fet, que es fes. Temps. Quin any va ser el primer? Home, el primer castell de Déu al concurs de castells. Quin any va ser? Quin any va ser? Primer castell de Déu al concurs de castells. Quin any devia ser? Jove de Sitges ja ho té, Bordegassos ho té, ho teniu? Sí? Val. Sants ho teniu? Doncs, escolta'm, no cal, no cal. Digue'm? L'any. L'any, l'any. Sí, sí, sí. Quin any va ser? Jove de Sitges diu que va ser l'any... 2000. Sants diu que va ser l'any... 2000. Bordegassos que va ser l'any... 2000. Quin any devia ser el primer castell de Déu? Hem fet una cosa, hem anat a l'etap i hem parlat amb un protagonista d'aquest castell de l'any,
2000. Jo recordo que per mi, i no sé si vaig equivocat o no, però és la vegada que hem portat més gent a un concurs de Castells de Tarragona. L'any que teníem, la gent que teníem aquell any 2000, jo diria que no l'hem tingut més, gent pròpia. I la sensació que teníem és que bellugava molt allò. Era un moviment així rotatori bastant constant. Els castells d'aquest tipus, fins que no agafa pes, no se senten, i estava per veure aquí com ens sortiria. No diria que ens donéssim, vull dir, jo per mi que és que no sé per què s'aguanta aquell castell. Mira que l'he mirat vegades, fa un parell de dies el vaig tornar a mirar, i de bo que allà hi havia un àngel, que no sé com s'arriba a aguantar aquell castell, que es veu com van baixant una miqueta d'estatura, d'alçada, van baixant, però arrenca l'enxaneta i fa la passa, llavors sí que senties més que res el brugit de la plaça, els crits, i a més estaves pendent de la cridòria final, que voldria dir que s'havia aixecat la mà i s'havia fet l'aleta. Era el nostre primer castell de 10, i a més fer-ho pel concurs i sent un castell decisiu, doncs et pots imaginar que quan va arribar aquest moment, doncs va ser una explosió. No va caldre, quan van caure a baix, preguntar si s'havia carregat o no, perquè amb el crit de la plaça sabien que s'havia carregat el castell. Jo crec que la nostra colla va badar durant anys en el mètode d'assaig, en el mètode casteller, que és l'actual, no? De picar 3 i 4 dies per setmana amb castells, doncs, que requereixen poca gent, però que requereixen de picar molta pedra, en què tinguis la gent del Pilar, la gent del 2, que són més tècnics, doncs, que puguin bregar-se allà, i d'estructures potents, juntament amb una bona canalla, doncs després, amb l'afegitó ja del nou mètode, és quan hem tornat a veure, doncs, que podíem liderar, i ara ens sentim molt forts. Era el 3 de 10, carregat amb folre i manilles, per la Colla Vella dels Xiquets de Valls l'any 2000. I la segona pregunta, només té dues preguntes aquest bloc del concurs, aquesta ronda, diu així: tots sabem, o hauríem de saber, que el primer concurs de castells l'any 1932, primer concurs de castells de Tarragona, el va presidir Pau Casals, ho sabem tots, està clar. I el segon, hi ha opcions. Qui va presidir el segon concurs de castells? El mateix Pau Casals, l'alcalde de Tarragona, que aleshores es deia Pere Lloret, o Lluís de Salvador, que era el director del Diari de Tarragona? Un dels tres va presidir el segon, 1933, temps, qui? Qui? Clar, perquè el primer, tots ho sabem, Pau Casals. Va ser el mateix Pau Casals que va presidir el segon? Va ser l'alcalde de Tarragona, Pere Lloret, o va ser Lluís de Salvador, el director del Diari de Tarragona? 17 segons, 16, Joa de Sitges apunta, Sants apunta, Bordegassos apunten, és un dels tres. Qui va ser? Qui podia ser? El segon, 1933, qui podia ser? Sants ho té, Jove de Sitges ho té, veig. Bordegassos teniu? Sí? Doncs vinga. La Jove de Sitges diu que és... Pau Casals. Pau Casals. Sants diu que és... Pere Lloret. Bordegassos diu que és... Pau Casals. És Pau Casals. Pau Casals va repetir 1933, Pau Casals va tornar a ser el president del jurat, del concurs de castells. I ens queda l'últim bloc. Com està això? Veig el que veig, no? Vilanova Sitges, no? De moment, veig el que veig, no? Val, m'encanta. Bloc 5, castells. Som-hi. Sants s'ho mira com dient, bueno, aquí estem, hola. No. Va, bloc 5. Us ha tocat castells de 7. Genèricament, castells de 7. La primera pregunta és d'aquelles que m'agraden a mi, que li dic del precio justo, si se'm permet. És allò de qui l'encerti guanya, i si no, el que es quedi més a prop sense passar-se. Diu així: quantes colles van descarregar com a mínim un castell de 7 pisos la temporada 2019? 2019 va ser l'última sencera, perquè us fem una idea. Quantes colles van descarregar, com a mínim, descarregar un castell de 7? Temps. Mínim, un castell de 7. Va, hi ha colles que van fer un castell de sense folre. 4 no sense folre. Segurament també van fer un castell de 7. Quantes colles van descarregar, com a mínim, un castell de 7 la temporada 2019? És l'última que vam veure sencera, perquè es fa una idea. I insisteixo, qui l'encerti o qui es quedi més a prop sense passar-se. Jove de Sitges, Sants allà,
que està acabant d'escriure. Queden 3 segons, 2, Bordagasso, sí. Sants, tanquem. Jove de Sitges diu que van ser... 55 colles. Sants diu que van ser... 56. Oh, té boníssim. I Bordagasso es diu... 50. 50, 55, 56. Val, no s'ha passat ningú. 62. Sants s'emporta els 200 punts, perquè s'han quedat 6 colles només. Vinga, va. Segona pregunta. Diu així. El 2020 també vam tenir temporada. Molt curteta, però la vam tenir. Quin castell de gamma de 7 es va descarregar més l'any 2020? De gamma de 7. Quin es va descarregar més? Temps. Castells de gamma de 7. Va haver-hi castells entre gener i març, abans de l'aturada. Quin es va descarregar més de la gamma de 7? No hi ha opcions. Gamma de 7, quin es va descarregar més? 17 segons. Jove, ja ho té, veig. Sants apunta. Bordagasso, ja ho teniu? Sí? Tenim? Doncs vinga, descobrirem què diu Jove de Sitges. El 5 de 7. El 5 de 7. Sants diu? 3 de 7. 3 de 7. I Bordagasso diu? 5 de 7. Atenció, que arriba la remuntada dels castellers de Sants. 3 de 7 és el castell de 7 que es va descarregar 17 vegades. El 4 de 7, 14. El que es va fer més, per cert, va ser el 3 de 6. És el que es va fer més en aquells mesos, gener-març de 2020. I queda l'última pregunta, que diu així. Clar, diu així. Va. Té a veure amb el concurs de castells. Diu, quants castells de la gamma de 7 tenen puntuació al concurs de castells? De la gamma de 7 pisos? Quants castells de la gamma de 7 pisos tenen puntuació al concurs? Temps. Gamma de 7 pisos. Uns veig que té, com van? 1.600 a 1.400 i 1.200 i, mare de Déu, com està tot això. Mare de Déu, com està igualat això. Quants? Heu de posar un número, no cal que poseu tots els castells, Heu, dieu el número, Dieu el número i ja està, No cal... Aquest... No, el número, quants són? En total són X. Compte gamma alta i gamma bàsica? Gamma de 7. Gamma de 7, castells de 7. Perquè és que ara fa el recompte Jove de Sitges, ho entenc, perquè els ha apuntat a banda. Jove de Sitges diu que són... 11. 11. Sants diu que són... 9. 9. I Bordagasso us diu que... 7. Hi ha una colla que té un nivell... Són 11. Se'ls ha apuntat, és que els teníem apuntats. 4 de 7, 3 de 7, 3 de 7 amb l'agulla, 4 de 7 amb l'agulla, 7 de 7, 5 de 7, 7 de 7 amb l'agulla, 5 de 7 amb l'agulla, 3 de 7 aixecat per sota, 9 de 7, 2 de 7. 11! Sí, senyor. Doncs, clar, jo, després d'això, clar, poques coses queden a dir. Jove de Sitges, us esperem a la final. Molt bé. Estareu a la final, felicitats. Gràcies. Sants, ens ha encantat tenir-vos per segon any consecutiu amb nosaltres, us ho dic de veritat. Sé que hi havia ganes de repetir, però no ha pogut ser. Gràcies de veritat. A vosaltres. Guillet, de veritat. Bordagassos de Vilanova, us quedeu amb 1.400 punts. No podreu accedir a la final perquè Xiquets de Vilaseca, la primera semifinal, va fer 1.800 punts. Déu-n'hi-do, el nivell també. Per tant, Bordagassos de Vilanova, mil gràcies també per haver-nos acompanyat a l'altre concurs. Gràcies als tres. Jove de Sitges, Xiquets de Vilaseca, Torraires de Montblanc estaran a la gran final de l'altre concurs. Us esperem, ens ho passarem molt bé. El nivell és altíssim, espectacular. I ho veureu perquè tenim ganes de que arribi la final. És que hauria de ser ja la final. Ara, seguit. No, pròxim programa. Gràcies a tots, que vagi molt bé. Adéu.